ocasió us donarem a triar arròs caldós o paella, però avui no. Avui paella. Sant Antoni el de Gavarda va fer un miracle en Antella. No tenia ni arròs, ni sal, ni oli, i es va fer una paella. Oli, pebre roig, garrofó, ferradura i tadella, sal, safrà, uns allets pelats, colorant i tomaca ratllat, 1 quilo d'arròs, un pollastre i mig conill, 12 caragols i un barral ben ple de vi. Busca un bon racó que no fa saber i amuntonarem la llenya, li botarem foc, l'anivellarem i en 2 hores la paella. Xupla els caragols, rasca el socarrat, recollons quina paella, o bé per a dinar o bé per a sopar, sempre és bona una paella. Això és el roc de la paella, que tot lo pot mengem paella, i quan s'acaba la paella cantarem i festejarem els amics al voltant de la taula i veurem a qui dels comensals serà el que li toqui escurar-la. A la part de la carn, mitja llima i un fregat, dolent va adornar i ara la podrem alçar. Tot recordarem un dia en el camp que fotrem la paella, la cullera en la mà sense escudellar, tots mengem de la paella. Rasca el socarrat, xupla els caragols, recollons quina paella, o bé per a dinar o bé per a sopar, sempre és bona la paella. Tots junts, això és el roc de la paella.